Hola, benvinguts. Com estan? Avui comencem setmana i ja a la recta final d'aquesta campanya electoral, que ara aquestes eleccions del diumenge. Avui ens visitaran els candidats de Junts a Tarragona i a Valls. I comencem per la capital del Tarragonès. Senyor Nadal, benvingut. Bon dia, moltíssimes gràcies. Dèiem recta final de la campanya, la seva primera campanya, si més no com a cap de llista, perquè suposo que en l'anterior campanya potser va col·laborar, però sí que com a cap de llista és la seva primera campanya. Com ho portem, això? Ho porto bé, estic bé, no estic esgotat i a més tinc moltíssimes ganes encara de poder dir moltíssimes coses. I sí, és cert, és la meva primera campanya. Més o menys hi ha una sèrie de coses, sobretot allò de fer-nos una mica públics, no? Identificar-nos més, això és potser la part que m'està costant més, però la veritat estic disfrutant bastant, estic parlant amb moltíssima gent, m'estic apropant a molts indrets de la ciutat, estic disfrutant molt. Sí que és cert que jo ja portava un ritme molt alt des de l'entrada a l'Ajuntament al febrer de l'any passat i pràcticament estic continuant aquest ritme, però més entrevistes, més trobades amb els companys de la premsa. Està sent interessant, sí. L'herència ha pesat molt? Ho dic perquè això, vostè sap que se'n va parlar moltíssim, ja quan vostè va agafar el relleu a l'Ajuntament de Tarragona. Vostè creu que ha pesat molt o no tant? No, sempre dic el mateix, és a dir, en cert sentit, no, d'alguna manera ha estat molt engrescador portar aquesta herència, perquè realment et vas trobant a persones pel carrer i tots recorden una mica la tasca que va fer l'alcalde Nadal en el seu moment a la ciutat de Tarragona, i tots d'alguna manera també m'emplacen a ser capaç de poder continuar tot allò, és encoratjador. I per altra banda, sí que és cert que bé, pots trobar més recels en segons quines persones, però també són recels que són els que m'han tocat viure i amb els que hauré d'alguna manera, no, de tractar de revertir per trobar quants més suports millor. No, m'he trobat un escenari que és el que és i estic disfrutant, de veritat, estic disfrutant, sí. Vostè la seva campanya ha volgut ensenyar-la dient vaig barri per barri i a partir d'aquí veig què és el que s'ha de fer en cada una d'aquestes zones diferents de Tarragona. Si vostè pot governar a partir del 27 de maig, quines serien les prioritats després de fer aquest recorregut que ha fet pels diversos barris de Tarragona? Home, hi ha uns... Jo al final és, i a més a la gent es sorprèn, però vull dir, al final jo des del primer dia que vaig entrar com a conseller a l'Ajuntament el que he fet és agafar la meva moto i fer moltíssims quilòmetres. I en aquests moltíssims quilòmetres m'he trobat amb moltíssima gent, que a més ha estat, insisteixo, molt interessant, molt engrescador, perquè d'alguna manera veus que Tarragona està viva, que tot el teixit una mica més associatiu, comercial, cultural, esportiu, tot això està viu, continua molt viu, més viu que mai. Fins i tot aquella sensació de que si fóssim capaços de reordenar una mica totes aquestes veus, propostes, inquietuds que hi ha a la ciutat, seria una autèntica capitalitat, d'això n'estic completament segur. Però sí que és cert que d'alguna manera he pogut veure tot el territori i és ben curiós perquè hi ha uns elements que es repeteixen en tot el territori que des del meu punt de vista són urgents. La seva necessitat és urgent. Quins són? És el tema de la seguretat i de la neteja. I dintre de la neteja també el tema del civisme o incivisme. Llavors, aquests elements es repeteixen en tota la ciutat. I de fet sí que és cert que hi haurà d'haver un pla de xoc que d'alguna manera afronti, amb caràcter inicial, amb l'inici del mandat i de més, que afronti la reforma, la millora del que vindria a ser la seguretat a la ciutat, importantíssim, amb el policia de barri, les taules permanents de coordinació, amb l'increment de policies de la Guàrdia Urbana, etc. I per altra banda el tema de la neteja, amb una revisió del contracte, amb una implantació d'uns inspectors que simplement confirmin que tot està bé, i després la lluita contra l'incivisme, que és evident que l'hem de lluitar des dels mateixos instituts, que és preocupant, però ho hem de fer amb un acompanyament molt cordial cap a la gent més jove, cap als infants, per fer-li saber que la ciutat és seva i que no només és seva, sinó que a més hi tindran el control de la ciutat d'aquí uns anys, que per tant siguin curosos. I després, home, hem de ser una mica més contundents amb aquella persona que realment és incívica i intentar que això exemplarificar d'alguna manera i que això serveixi perquè els altres no ho siguin. Jo crec que aquests són els pilars més bàsics que es repeteixen en tota la ciutat. Salvat aquest tema, sí que podríem parlar que cadascun dels barris, amb algunes coincidències, tenen uns dèficits que s'han d'atacar i millorar amb caràcter urgent, també, amb caràcter urgent. Uh-huh.
S'està parlant molt en aquesta campanya electoral, no és la primera campanya que es parla, que és la connexió entre especialment els barris de Ponent amb el SEMTA, tot i que també s'està parlant de connexions d'altres barris que precisament no estan al Ponent. Vostès proposen crear aquestes grans avingudes amb carrils amb bici. És aquesta l'única manera de fer aquesta connexió? No, al contrari. Ho dic, no m'encanso de dir-ho. La cohesió a Tarragona passa per una cohesió sobre tangibles, qüestions físiques, materials, com poden ser la connexió, aquesta connexió que, com vam començar dient i que ara el company del Partit Popular veig que s'ha animat perquè ho està utilitzant molt, volem una ciutat amable i volem una ciutat que no pensi en grans projectes, sinó en aquest dia a dia més domèstic dels tarragonins, que crec que ha arribat el moment ara d'enfocar directe i estrictament a les necessitats i interès del propi ciutadà. Partim per aquí. Ara necessitem que portem uns anys en el que des d'alguna manera s'han vist menys tinguts una mica aquest dia a dia i hem de convertir la ciutat en algú molt més amable pel seu ciutadà i per la seva vida. És això que aboguem. Aboguem nosaltres per... A més, és sorprenent que el Partit Socialista, el senyor Ballesteros, ahir em van dir que va treure la proposta com a novedosa, quan aquesta proposta és nostra des del primer dia. Nosaltres aboguem per, atès que hem recuperat les carreteres, fer plataformes que ampliïn els ponts de Ramon y Cajal i de Via Roma, que en aquest sentit aquestes ampliacions siguin simplement per poder fer entrar avingudes de persones i de vehicles sostenibles a la ciutat, simplement ampliacions pels seus laterals, que això amb la recuperació de les carreteres aconseguim que aquestes carreteres, la T11, la 340, ja sigui a Ponent o ja sigui a Llevant, la 240 o la pujada a Sant Pere i Sant Pau, puguin tenir autèntics carrils, bicis i avingudes perquè la gent pugui caminar. Això ho hem d'aconseguir. D'aquesta manera, el que estarem fent és pacificant aquestes carreteres i facilitant i dignificant els accessos a Tarragona, que ara estan molt menys tinguts, millorant aquests accessos i pacificant les entrades al centre de la ciutat, ja tindrem el que jo li dic una mica la cohesió física. Segurament a Ponent tot això haurà d'acabar amb una mica la Horta Gran com a referent pulmó verd de part de Ponent, doncs això ja serà la cohesió física, perquè, per exemple, permetrà que la gent de la Floresta, la gent de l'Albada, la gent de Parc Riuclà i Comarc Riuclà, Bonavista, puguin baixar caminant al centre de la ciutat. I jo només penso, com a pare, la possibilitat de que el meu fill em digui ara me'n vaig caminant al centre de la ciutat és absolutament impossible. Necessitem pacificar aquestes carreteres i fer-les vies urbanes amb minorant la velocitat dels vehicles, semàfors, amb passos de vianants, i tot això al final és la connexió física. Però hi ha una connexió que és la sensible, la emocional. Bàsicament hem de portar festes de Santa Tecla cap a qualsevol dels nostres barris, i estic parlant del Serrallo, la Part Baixa. Ahir, per exemple, la gent de Parc Francolí demanaven, sisplau, que portéssim festes de Santa Tecla, concerts al parc que tenen de Francolí. Tot això és molt interessant i crec que d'aquesta manera aconsegueixes la cohesió, aquesta unió més emocional entre els ciutadans i ciutadanes de Tarragona. I jo crec que això és molt interessant, de veritat. Ara que estàvem ponent, per què no a la proposta del PP10? No, és molt senzill, perquè tenim un teixit comercial de proximitat local que ha existit sempre, que actualment existeix i que demana a crits, anhela que algú els hi doni un cop de mà, perquè la situació que estan vivint en l'actualitat no és la més acurada, no estan en les condicions més apropiades per poder desenvolupar una mica la seva activitat. Necessiten molt més acompanyament, necessiten d'un aparcament de 3 euros al dia, necessiten de sensibilitat i agilització en la tramitació. Perdoni, han entrat en una subhasta, tots vostès, a veure qui el fa més barat, no? No, però és que nosaltres... Sembla que estan guanyant vostès. Sí, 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 però bàsicament no estan guanyant... Sí, em sembla que dèiem 4, no? 4, sí, però jo és que només els hi diria una cosa. Nosaltres vam presentar una moció fa un any en el que dèiem exactament el mateix que estem dient ara a la nostra campanya electoral. És a dir, tenim ningú de fora. Fixi's una cosa, sempre dic que recuperar Tarragona forma part de la combinació de diferents factors. Si som capaços de recuperar la ciutat com a tal, però no som capaços de fer que la gent del nostre entorn vingui a la ciutat, no aconseguirem res. Llavors, hem de ser capaços de reduir l'aparcament públic municipal a la ciutat, 3 euros al dia, fer que això sigui competència directa als aparcaments privats i que d'entre tots baixin aquesta despesa. Facilitarem l'entrada de gent a la ciutat. Això
xoca frontalment amb el model que se'ns vol proposar el PP10. I se'ns diu, no, per la recuperació del comerç local de tota la vida a Tarragona implantarem una gran superfície amb 200 comerços, petits comerços. Escolti'm, aquests petits comerços que ara mateix no existeixen, el que no podem fer és fer-los néixer precisament perquè d'alguna manera acabin col·lapsant el comerç local de proximitat dels barris, del centre de la ciutat, que insisteixo, a més, amb la seva recuperació també són un element importantíssim, molt rellevant, perquè si ells es recuperen, recuperarem la vida a la ciutat. Llavors, jo sempre dic que al final la recuperació de Tarragona passa per tots els tangibles, urbanització i demés, i per el comerç, treure la cultura al carrer, treure les festes al carrer, treure la gent jove, perquè necessitem que la combinació de tot segur que serà la recuperació. I què cal fer, doncs, en aquella zona del PP10? Doncs, home, amb el PP10... Sí, alternativa és, no? Quina alternativa sí. Donem? No, l'únic que passa és que realment l'urbanisme ha establert una finca comercial allà, que a més, com que hi havia una participació municipal pública en la propietat d'aquesta finca, doncs d'alguna manera aquesta finca existeix i ja s'ha venut a una empresa que la vol destinar a gran superfície. Doncs jo em sento capaç de tractar de revertir aquesta situació i de, si cal, frenar una mica aquesta possibilitat. De totes maneres, el senyor Ballesteros ha fet moltes passes endavant amb el tema d'aquesta gran superfície. Recordi vostè que al final tots els tarragonins i tarragonines abogaven per un IKEA, que és un model molt singular en el que és un producte que mai afectarà per competència el nostre comerç local. Ara realment tenim una gran superfície que proposa un model que sí que pot fer mal al nostre comerç local. Haurem de seguir quin és el projecte que es presenta, haurem de verificar que tot això no, d'alguna manera, no desperti el nostre pànic i simplement veure que allò que es proposa mai i en cap cas sigui una competència d'aquest comerç local. És importantíssim, de veritat. El PP10 està al costat de l'anella mediterrània. Què proposa vostè per l'anella mediterrània? Miri, jo d'alguna manera l'anella mediterrània, de fet, ara mateix la preocupació és que, per exemple, en les instal·lacions d'atletisme ja està entrant molta aigua quan plou, que la zona de la piscina no té la climatització i, a més, com que no s'està fent servir, té un manteniment... hi estan passant coses molt curioses, deixem-ho aquí. Tens tota la part del camp de rugbi que no té la gespa adequada, tens tota la part de, que hi ha els Wolves de Tarragona que estan jugant a béisbol. Per començar, tots equipaments esportius han d'estar preparats i en condicions idònies per a la pràctica de l'esport. Això ho hem d'aconseguir, però de forma immediata. Després, d'alguna manera hem d'intentar esponjar l'anella dels jocs per tal de que no sigui estanca a tot el que passi al seu voltant. Jo abogo per si tenim la possibilitat d'obrir alguns espais perquè realment formin part del barri de Camp Clar d'una forma oberta, m'encantaria que això fos possible. I finalment hem de trobar un model de gestió que passa per la recuperació del Palau, sí? Però en aquest model de gestió no només aquestes instal·lacions s'han de destinar a l'esport, sinó que si d'alguna manera hi podem donar cabuda, per exemple, a pràctiques com el tema del carnaval, com el tema de qualsevol col·lectiu de la ciutat que necessiti espais per desenvolupar la seva activitat, allò és un bon lloc. El que hem de fer, el que li deia abans, es repeteix exactament igual que la ciutat. Necessitem que a l'anella hi entri moltíssima gent per fer-hi coses i que el dia a dia de l'anella sigui un dia a dia concorregut. I d'aquesta manera és quan l'anella, que ara no està passant, només cal veure com està la zona del llac, que no està passant, realment tingui vida i formi part de la ciutat. És importantíssim. Concerts, espectacles, tot. Han de passar moltes coses allà. En el debat que vostè amb els altres candidats va protagonitzar en aquesta casa la setmana passada, va sortir al pàrquing Jaume I. Vostè va defensar que allò havia de tornar a ser, com a la seva idea inicial, un pàrquing. Sí. Això ho defensa... veu vostè les possibilitats de que això pugui ser així? No, jo, miri, no, és que no vull enganyar ningú. És que vostè sap que jo defenc que el pàrquing Jaume I s'ha aguantat en aquestes condicions perquè no hi havia cap interès d'implantar-hi res. Sempre s'ha servit com, d'alguna manera, l'exemple més visible de que segurament les coses amb anterioritat no s'havien fet bé. Però aquesta imatge, què li ha costat a la ciutat? Què li ha costat al ciutadà de Tarragona? Doncs bé, tenint en compte que el senyor Ballesteros va votar favorablement a totes les propostes del pàrquing Jaume I en Consell d'Administració, va votar favorablement a totes,
Gens menys, el que passa és que cada any que ell ha volgut aguantar en aquesta situació el pàrquing Jaume I, a la ciutat de Tarragona li ha costat 1 milió d'euros molt llarg. Per tots els anys, els 16 anys que tot això ha estat així, portem 16 milions d'euros tirats a la brossa. A més, jo tinc constància, i no tinc cap problema en el dia que sigui necessari fem-ho públic, a l'Ajuntament de Tarragona han entrat propostes tècniques per la implantació d'un pàrquing estàndard que no han estat mai ni escoltades ni recollides pel govern local. Li puc assegurar que hi ha hagut propostes molt interessants, projectes tècnics de reconversió d'aquest pàrquing intel·ligent en un pàrquing estàndard, insisteixo, i no s'ha escoltat mai cap d'aquestes propostes. Llavors, atès que per qüestions d'aigua, no, en la part més de substrat del pàrquing Jaume I, genera certes dificultats per implantacions de cases de la festa o d'espais una mica més habitables, realment crec que el pàrquing Jaume I el que hauria de ser és un pàrquing, i estic absolutament convençut de que ho pot ser, i ho pot ser d'una forma àgil i ràpida, no en tinc cap dubte. I pot ser un càmping, pàrquing... Un càmping més complicat, un càmping, però en fi, Un pàrquing competitiu? Sí, i tant, per què no? Sí, sí. I a més tingui en compte que si fóssim capaços d'una vegada també... Perquè el primer intent va haver moltes dificultats, que això fos així. Sí, així però... Estem. Sí, sí, l'únic que... Miri, a vostè li dona la sensació que des de l'Ajuntament de Tarragona amb aquests 16 anys hi ha hagut una proposta clara, hi ha hagut una proposta diàfana, pràctica, sobre el pàrquing Jaume I? Vostè creu que una ciutat com Tarragona no pot ser capaç de, davant d'un despropòsit tècnic, atès el concurs de creditors que hi va haver, etcètera, etcètera, de convertir allò en un pàrquing estandarditzat? I encara ho diré d'una altra manera. Vostè creu que coses d'aquestes no han passat en altres ciutats que han estat capaces de resoldre el problema? Aquí a Tarragona realment l'autoestima de tots la tenim molt baixa. I si algú ens ha volgut fer creure que amb el pàrquing Jaume I hem tingut mala sort i que no hi podrem fer mai més res, s'està equivocant. El pàrquing Jaume I pot ser un equipament útil i digne per la ciutat de Tarragona. No en tinc cap dubte, de veritat. Ara ve aquella part, senyor Nadal, que és bastant ja tradicional en una entrevista d'aquestes característiques. Les aritmètiques, el dia 26 les sabrem, però jo li he de preguntar, vostè amb qui està disposat a pactar, segons l'aritmètica, segons el que ens digui l'aritmètica, a partir del dia 27? Sí, és curiós, perquè vostè quan em formula la pregunta em diu, bueno, ara entrem en la part, vostè sap que és la meva primera campanya, que porto 12 mesos en això. És que ho dic perquè llavors, segons l'estratègia, hi ha qui em fa la contesta estàndard i hi ha qui m'aporta alguna coseta més. No, jo de fet el problema que estic tenint en aquesta campanya és que sóc honest, llavors amb aquesta resposta seré exactament igual d'honest, i probablement és això, perquè acabo d'entrar en política, llavors jo era advocat fa 12 mesos, ara estic aquí sentat amb vostè. Ho segueix sent, suposo. No, i tant. No, i tant. Cada dia... Ho ha dit d'aquella manera, com dient, ja ho he deixat, no? No, però vull dir, fa 12 mesos que estic en això i clar, jo potser el meu pecat és ser extremadament honest. Com dir-li, pactes. Quan em pregunten pels pactes, dona la sensació que del que estem parlant és de cadires. Llavors, jo tinc 42 anys... Partim de la base, senyor Nadal, que tots sabem que hi haurà una fragmentació important. Sí. Diguin el que diguin les enquestes, em sembla que tots amb això coincidim. Sí, absolutament d'acord amb això, absolutament d'acord. Però, malgrat que hi pugui haver molta fragmentació, quan es parla de pactes, sembla que a un li preguntin, escolti'm, i vostè amb qui li agradaria governar? Miri, jo, en primer lloc, he vingut amb aquesta aventura per substituir el senyor Ballesteros, i amb això estem, i el nostre projecte cada vegada em sorprèn més perquè veig que els altres el copien, així que és un projecte guanyador, no en tinc cap dubte. I per altra banda, en el cas no volgut en què no pogués guanyar les eleccions a Tarragona, què seria de mi? Doncs escolti'm, amb els meus 42 anys i acabat d'entrar en política, o primer, tot el bloc del 155 no hi tinc cap interès. El context nacional és prou important per tenir-lo en consideració. Però al marge d'això, o jo tinc un projecte molt digne per la ciutat de Tarragona que realment encoratgi i que faci sortir d'aquesta paràlisi a la ciutat i anem a una ciutat moderna, oberta, que ens il·lusioni, que fem aquest pas endavant realment, doncs jo em quedaré exactament on estic, que és a la meva cadira a l'oposició a l'Ajuntament de Tarragona i fiscalitzant que l'actuació de qui governi sigui la més apropiada per la ciutat, de veritat.
M'està dient que no al PSC mai? No, amb el PSC, amb aquest PSC ja li asseguro que no. Ja li asseguro que no. Jo sé que el PSC té moltes veus i té diferents vides i diferents cors. Recordi... Un partit, segurament. Sí, sí. No, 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 molt probablement. L'únic que passa és que, per exemple, el meu partit ara mateix, no, és un partit que, escolti'm, com que està en plena ebullició, sóc absolutament lliure a la ciutat de Tarragona i puc dir amb tota llibertat que m'enfrontaré amb la Diputació, amb la Generalitat de Catalunya, amb l'Estat espanyol, amb qui sigui necessari per tal de tirar endavant la ciutat. Per tant, no crec en la política de partits, crec en les persones. I em trobo a faltar a Tarragona persones en la política municipal que passin pel damunt dels seus partits. I això sí que els emplaçaria a tots, a passar pel damunt dels seus partits. Darrera pregunta, perquè hem exhaurit el temps. Una pregunta que fem a tothom, també, igual, no? I que vostè, és una frase que jo li llançaré, deixaré uns punts suspensius, i vostè a l'hora d'acabar de tancar, breument, sisplau. Posi-m'ho fàcil. No, és molt fàcil, és molt fàcil. Si a partir del 27 de maig tinc la responsabilitat de governar... Doncs governarem i li donarem el tomb a la ciutat de Tarragona i recuperarem la Tarragona que volem, ho tinc claríssim, sí. Senyor Nadal, gràcies per acompanyar-nos avui. Moltíssimes gràcies a vostè. Nosaltres tornem de seguida. Ja saben que normalment amb aquest tipus de programa especial que estem plantejant per fer aquest exercici que acabem de fer amb el senyor Nadal, no? De conèixer una miqueta de més a prop les seves propostes. Dèiem que amb aquest tipus de programa normalment entrevistem a dues persones. Ja ho anunciàvem al principi. Avui són dos candidats de Junts. Junts per Tarragona a la primera part i Junts per Valls a la segona. Per tant, de la capital del Tarragonès a la capital del Camp. Tornem de seguida. I tanquem avui el nostre programa amb la darrera entrevista que han volgut plantejar les candidatures que es presenten en aquesta ocasió les municipals a la ciutat de Valls. Ens acompanya l'alcaldable de la formació que va obtenir més representació ara fa aquests 4 anys i que ha liderat doncs, el govern de Valls en aquests darrers, en aquesta legislatura. Dolors Ferrer, benvinguda. Moltes gràcies a vosaltres. Vostè s'estrena com a cap de llista, però ha estat regidora, no? I per tant, suposo que, a diferència, per exemple, del candidat que teníem ara fa uns moments aquí davant, té una experiència endarrere a l'hora d'afrontar aquesta campanya electoral, no? Doncs sí, com bé diu, jo porto des del 2008 com a regidora de Via Pública i Barris a l'Ajuntament. Jo sempre ho dic que és una feina que m'ha fet molt feliç durant aquests anys. Per què? Perquè jo crec que per davant de tot la feina dels regidors i de l'alcalde és estar al costat de les persones, treballar al costat de la gent a peu de carrer, perquè és de la manera de poder parlar de tu a tu amb les persones que t'arriben les necessitats que tenen, què necessiten, què volen. Per exemple, jo, amb el tema de barris, jo sempre dic que els barris me'ls estimo molt. Jo crec que des de Via Pública és on pots ajudar més a les persones en el seu dia a dia, que la voreta estigui bé, que el fanal funcioni. Moltes vegades hi ha també un tema personal, i agafes una relació amb els ciutadans, vull dir que és una cosa que jo dic com a feina, com a regidora, és una feina que m'ha omplert molt i m'està omplint perquè encara estic de regidoria pública. El que deu ser més complicat és substituir a una persona en la trajectòria d'Albert Batet. L'altre dia teníem sentat aquí davant, de fet ahir mateix, teníem sentat aquí davant en Pere Segura, que ha substituït a la candidatura de Junts, en aquest cas de Vilaseca, en Josep Poblet. No? Suposo que substituir també l'Albert Batet no deu ser fàcil, no? Bé, jo penso que... Pel seu pes polític, per sí, la seva trajectòria, malgrat que té... No estem parlant de polítics en tant de trajectòria per una qüestió d'edat, però sí que de pes polític, sí. Té una gran trajectòria, l'Albert. Bé, jo amb l'Albert fa molts anys que estem treballant junts a l'Ajuntament. Primer va ser regidor d'Hisenda i bé, els últims 10 anys ha estat l'alcalde de la ciutat. Jo penso que és el millor alcalde que ha tingut Valls. Quan vam entrar el 2003 a l'Ajuntament vam trobar un Ajuntament a la ruïna absoluta. S'ha fet molta feina amb l'Albert, la ciutat ha avançat molt, jo destacaria que encara té més mèrit perquè han fet molts projectes de ciutat, han pogut tirar endavant molts projectes, en una època hi havia una forta crisi econòmica, cosa que encara té més mèrit, però degut a la bona gestió econòmica que ha fet l'Ajuntament amb l'Albert, sempre ha anat al capdavant de lo que és la Julieta Hisenda, doncs el que és la ciutat ha tirat molt endavant. Substituir l'Albert em fa molt de respecte, m'ho agafo amb molta responsabilitat, però jo tinc el compromís amb tots els vallencs, que jo em diré que me fa molta il·lusió, ho he de dir,
jo em dedicaré a Valls al 100%. Què vull dir amb això? Que tant jo com la meva candidatura, m'agradaria parlar un moment també de la candidatura, després en parlaré, ens dedicarem al 100% per Valls, al 100% per les persones, pel comerç, per l'empresa, des de la proximitat i a peu de carrer. I quin és el meu compromís? Que jo penso que, en el cas que guanyéssim nosaltres eleccions, les eleccions, el que és alcalde o alcaldessa que hi hagi, ha de tenir dedicació exclusiva per Valls, perquè és un ajuntament important. Ni no estar en el Parlament, no, ni a la Diputació, ni... No, jo no tinc cap aspiració de ser diputada al Parlament, ni de diputada a la Diputació, ni a la delegació del Govern. Vull dir, el meu compromís amb els ciutadans és que jo m'estimo la ciutat, jo m'estimo Valls, i jo em vull dedicar al 100% per les persones de Valls. I enllaçant una miqueta amb el tema de la candidatura, és un projecte nou, una llista renovada, amb persones que venen d'àmbits molt diferents, amb molta il·lusió també, que ens uneix una cosa a tots, que és que estimem la ciutat. Jo sempre he pensat que amb la diversitat la ciutat hi sortirà guanyant. És un projecte de futur de ciutat, no va amb una legislatura el nostre projecte. Jo calculo més o menys uns 8 a 10 anys vista, perquè és un projecte doncs, de la ciutat en aquest any amb l'Albert avançat, però hem de fer un pas més endavant. I bueno, jo estic superorgullosa de l'equip que hi ha Junts per Valls per les properes eleccions. Anem a posar sobre la taula algunes de les propostes que vostès han llançat aquests dies, que déu-n'hi-do. Ara parlava vostè de la recuperació de l'economia d'aquests últims anys. Una de les seves propostes és fer el bus gratuït. Sí. Per cert, una proposta que també està en debat a Tarragona, en aquest cas l'ha proposat el Partit dels Socialistes. Mm. Això és possible econòmicament? Sí, totalment. Bé, nosaltres aquests últims anys ja vam fer que fos el bus gratuït per tots els jubilats de la ciutat, però crec que hem d'anar més enllà, hem de potenciar més el que és el transport públic. I per això hem fet que per tots els ciutadans de Valls l'autobús sigui gratuït, que la gent dels barris es pugui desplaçar al centre de la ciutat, que deixin el cotxe a casa, i és la manera de millorar la mobilitat a la ciutat, posar en relleu el transport públic, i una altra cosa molt important seria reduir les emissions de CO2. Hi ha tres potes, vull dir que si posem el transport urbà a disposició de la ciutat ens surt beneficiada. En matèria sanitària, déu-n'hi-do les propostes que vostès han fet. Si li sembla, anem a pams. Un nou sociosanitari, si ho dic malament, me corregeix, eh? Un nou sociosanitari, un segon CAP i una ampliació del centre de dia de la residència. Tot plegat també és possible econòmicament? Bé, jo l'hi explicaré. Per exemple, el tema sociosanitari i el tema assistencial. El tema PIUS Hospital. El PIUS és la joia de la corona de Valls. Vull dir, com totes les campanyes electorals de Valls, sempre està sobre la taula. Sí, jo aquí voldria dir una cosa. Jo personalment penso que el PIUS Hospital no hauria de ser un debat en campanya electoral. No s'hi juga amb la salut. Jo crec que el PIUS Hospital és un projecte de ciutat, un projecte potent. Tenim un hospital, jo volia destacar també la feina que fan els grans professionals que tenim allà, i dona un servei de qualitat, un servei de proximitat. Jo sempre m'agrada molt parlar de proximitat amb la ciutadania, i és un hospital de referència arreu de Catalunya. Mancances que tenim amb el tema assistencial i sanitari, és cert, tenim un soci que és molt vell, està ubicat al costat del PIUS Hospital, aquí cal una renovació, més que una renovació diria un nou edifici. Per altra part, a la residència al camp falten places de centre de dia. En els últims anys hem renovat habitacions, però també cal ampliar-les. I per altra banda ens cal un segon CAP. L'Ignasi està sobresaturat i ens cal un nou equipament. El que sí que nosaltres volem que la gestió del PIUS Hospital continuï sent municipal, no ens podem deixar perdre el PIUS Hospital. Aquest és un dels debats que hi ha aquests dies, eh? Exacte, l'hem de protegir. I el que sí que demanem a Generalitat és un millor finançament per millorar totes les infraestructures que en aquests moments tenim. Suposo que llavors, quan jo li feia la pregunta, és econòmicament possible, si s'arriba a aquests acords, lògicament, amb la Generalitat, no? amb aquest millor finançament. Que és el que estem demanant nosaltres, la Generalitat, és un millor finançament pel PIUS Hospital, que ens tractin de la manera que ens mereixem econòmicament. No fa una mica de respecte al que ha passat, per exemple, a una ciutat com la de Reus, on també hi havia una aposta municipalista, en el cas de l'hospital, tot i que és diferent, eh? Perquè allà estem parlant d'un nou edifici, etcètera, etcètera. No fa una mica de respecte, això? No, perquè el que és, si la gestió del PIUS Hospital fins ara està funcionant, per què l'hem de canviar? Que nosaltres pensem que la proximitat de portar nosaltres la gestió, sabem les idees que tenen els ciutadans, perquè treballem des de la proximitat. Per tant, nosaltres sempre apostem
perquè la gestió continua sent municipal. Dèiem el Pius Hospital, que és un element, i és lògic, pel que significa a nivell econòmicament i també de gestió, que surti en cada campanya electoral. Un altre dels que ja són tradicionals a la campanya electoral és el Barri Antic. Sí, sí. Quines són les seves propostes en aquesta ocasió pel Barri Antic? Mireu, el Barri Antic és un eix principal del nostre programa. Com a Ajuntament hi hem dedicat fins a finals del 2018 33 milions d'euros. Ja bé sigui en portar equipaments al Barri Antic per dinamitzar-lo, o bé sigui millorant el que és els carrers, en millorar tot el que és el Call Jueu, està tot vam fer una reforma integral. No hi ha ni un carrer ni una plaça del Barri Antic que no s'hagi actuat, ja sigui amb enllumenat o amb millores de carrers. Hem portat l'Escola Oficial d'Idiomes, hem fet el trasllat de la Biblioteca Carles Cardó, que abans estava al passeig de l'estació, al cor del Barri Antic. Vull dir, com a Ajuntament hi hem fet molta cosa fins aquests anys, n'hi ha prou, no, hem de fer més. Quina és la nostra proposta? Nosaltres creiem que ara el que cal fer al Barri Antic és fer habitatge. Com bé sabeu, amb el Pla General que vam aprovar bé just fa un mes, per unanimitat amb tots els grups polítics, hi ha el que és el pany nord de la plaça de l'Oli, que està atacada com a expropiació. Què volem fer nosaltres aquí? Hem de fer habitatge públic, habitatge turístic, habitatge per gent jove. Jo aquestos dies en campanya vull explicar, no, el tema de la importància de fer habitatge al Barri Antic. Si hi ha habitatge, sempre parlo d'habitatge de qualitat, perquè hem de fer que els vellencs tinguin il·lusió de tornar a viure al Barri Antic, però amb les mateixes condicions i comoditats que la resta de la ciutat. Si fem habitatge, què vull dir amb això? Si hi ha habitatge, hi ha oferta. Si hi ha oferta, la gent va viure al Barri Antic. Si la gent va viure al Barri Antic, la gent compra, hi ha comerç, i el comerç funciona. Vull dir, és una mica el peix que es mossega la cua. Per això crec que és molt important ara apostar fort pel que és habitatge al Barri Antic. Per altra banda, en breu començarem les obres de Catxapes, la seu per la nostra gent gran, per la llar dels jubilats. El que és l'escola de música Robert Gerard, la nostra aposta, i la volem posar al carrer de la Cor, al Barri Antic, a Capadró. Per altra banda, també tenim un equipament que el tenim ja bastant treballat, com és la seu de la policia local. La policia local, la seu que està, no és la més adequada, en som molt conscients. Ja amb la policia han fet uns petits plànols per saber les necessitats que ells tenen, i tenim molt clar que estarà al Barri Antic o bé a tocar del Barri Antic. El Barri Antic, dèiem, que ja és un dels temes que són tradicionals en les campanyes electorals. Quan creu vostè, quants anys necessita un barri d'aquestes característiques perquè la seva rehabilitació ja es doni per acabada? Perquè suposo que vostè ara està plantejant en aquests 4 anys l'aspecte habitatge. Des de 8 a 10 anys vista. Això és el que li anava a dir, és a dir, suposo que vostès tenen un plantejament molt més llarg termini que no pas en un mandat, no? És així mateix. Vull dir, clar, en un mandat, en 4 anys, els que ja portem anys a l'Ajuntament, sabem que quan dius vull fer això, entre que ho penses, que ho planifiques, que ho fas, que fas el projecte inicial, l'aprovació, la definitiva, la licitació, et poden passar 2-3, depèn en quins projectes, 2-3 anys, no? Jo amb el Barri Antic crec que és molt important que aquests últims mesos hi hem estat treballant, i és amb la taula mixta del Barri Antic. En aquesta taula mixta hi ha partits polítics, hi ha entitats, hi ha l'Associació de Veïns del Barri Antic, i aquest és el camí que hem de seguir. Properament aprovarem un document que entre tots s'ha treballat, amb el que es parla de diagnosi, objectius i accions a fer. I aquest és el camí. Vull dir, el Barri Antic jo crec que no és un projecte de partit, és un projecte de ciutat, i que entre tots hem de fer perquè el Barri Antic tiri endavant. I són fàcils els consensos amb les altres forces polítiques en el Barri Antic? Sí, jo he de dir que sí. Nosaltres hem sigut persones de buscar consensos amb els projectes de ciutat. Hem trobat consensos amb el Pla de Millora Urbana del Barri Antic, hem trobat consensos amb el Pla Local d'Habitatge, hem trobat consensos amb la ubicació del Museu Casteller, i com he dit abans... Ens l'havíem deixat, que també forma part d'això. Ah, exacte. I llavors, per altra banda, també hem trobat el consens, com és molt important, és el Pla General. Vull dir, quan hi ha projectes de ciutat que ens afecten amb tots, jo crec que tots els partits polítics posem de la nostra part perquè es pugui aprovar tot sempre per unanimitat. Una de les propostes que vostès han plantejat en aquesta campanya és que Valls pugui acollir estudis universitaris. Això ho veuen possible o són d'aquelles coses que es proven en campanya electoral a veure si algú escolta? No. Això d'aquí, ho hem anunciat perquè hi ha hagut uns treballs previs amb aquest tema, no? Llavors creiem que Valls té, per exemple, el Jaume Guedes, que està fent graus de formació importants, però des de fa anys que nosaltres ho estem
amb la Dolors Batalla ja ho havíem provat, el que passa que era un moment molt embrionari, però si tiem aquesta aposta de fer Vallseu universitària és perquè ja hi ha hagut alguns contactes, hem fet algunes coses, tardarem més, tardarem menys, però nosaltres volem arribar a que Valls tingui seu universitària. Per tant, s'ha parlat amb la universitat? S'ha parlat amb diversa gent. Quan sigui el moment, deixeu-me que... Val? Jo us puc dir que no és un cant a l'aire, sinó perquè ja hi ha una feina feta anteriorment. En tot cas, perquè també la universitat és molt complicat, perquè és una demanda que li fan molta gent, no? Sí, i moltes població des que es va decidir en aquest cas que aquesta seria una universitat que estaria descentralitzada, no? Han parlat també vostès en aquesta campanya electoral del polígon, i vostès aposten per una ampliació del polígon. Quan s'aposta per una ampliació, quin és l'objectiu? Bàsicament que vinguin noves empreses, interpreto, no? No, ho explicaré una mica. Nosaltres pensem que el polígon industrial està en un moment excel·lent i prova d'això és que en els darrers anys han vingut moltes empreses. Ens han vingut des de Griffith, Frigicoll, Prat International Brand, la seu central de la venda online d'IKEA. La implantació d'aquestes empreses ha suposat que hi ha hagut 600 llocs de treball, i l'altre dia vam anunciar en roda de premsa que hi ha una empresa que es diu Gasley, que fa una inversió de 12 milions d'euros i suposarà 100 llocs més de treball. Jo aquí m'hauria de destacar la gran tasca que fa Vallgenera, ja és el que sigui en formació i ocupació, i mirem els últims 4 anys hem trobat feina 2.200 persones, vull dir, per nosaltres això és molt important. La taxa d'atur a Valls en aquests moments, jo em sembla que és la cinquena ciutat de la demarcació de Tarragona amb la taxa d'atur més baixa, vull dir, estem molt contents. Però bueno, amb el que em deia abans vostè de l'ampliació, l'altre dia venia a l'Albert Civit i ja va anunciar doncs, que bueno, hi ha tota la zona de Palau de Reis de dalt, que hi ha una zona per desenvolupar, i ells estan molt interessats. Inclús ens va comentar, diu, mira, clar, ells van a moltes fires i empreses multinacionals, i diu, no sé què passa a Valls, però el polígon de Valls està de moda. Hi ha uns bons accessos, també vam anunciar que es fan dos accessos nous, es fa una rotonda de l'entrada per carretera del Pla, que dona accés a tota la zona nord de Palau de Reig, i llavors pel carrer Fusters hi haurà un vial directe amb la variant de la Nacional 240. Per tant, estem molt satisfets i properament anunciarem altres empreses que venen a la ciutat. Jo aquí sí que voldria agrair el que és a l'Associació d'Empresaris del Polígon, perquè és allò que et dic, que des de la proximitat, parlant amb la gent, hi ha moltes coses que es van desencallant. Un és el tema del manteniment del polígon. Des de fa aquests últims 4 anys, el que és el manteniment del polígon hem avançat molt. Cada any tenim el pressupost municipal recursos pel que és asfaltat, manteniment de voreres, manteniment de carrers. Aquest any el mateix, en els propers mesos, continuem asfaltant el que és tot el tram del carrer Llicoristes. I el tema que tenim pendent és el tema de l'enllumenat. Amb el tema de l'enllumenat hem agafat el toro per les banyes, tenim ja el projecte inicial aprovat per fer la renovació de tot el que és l'enllumenat del polígon industrial amb sistema LED. És una inversió d'1,5 milions d'euros, i en fases, cada any doncs, anem destinant una partida pressupostària per deixar el polígon amb les màximes bones condicions. Però estem molt satisfets de que Valls sigui un pol d'atracció per moltes empreses que volen venir a la ciutat. Hem parlat, ja sap vostè que aquestes entrevistes tenen un temps marcat, hem parlat del Pius, em deixaré coses, del barri antic, d'alguna proposta com la del transport gratuït, de zona universitària, ara el polígon. Quina és la proposta que vostè ara li està passant pel cap, que han fet en aquesta campanya electoral i que ja no li té sobre la taula? Què voldria destacar més? A veure... Hi ha poc temps, m'ha de triar una només, Una proposta sola, Bon, jo m'he dit, mira, el que em toca més a mi de prop que és el tema de via pública. Durant aquests anys, jo he estat dient aquests dies que vaig necessitar molts equipaments, tant esportius com culturals, els hem fet, però el que toca és fer Valls una ciutat bonica, una ciutat que faci goig, una ciutat on els veïns els vingui de gust passejar, sortir. Jo crec que hem de fer moltes actuacions de microurbanisme amb aquella plaça doncs, que està una mica deixada. Doncs escolta'm, posem-hi 4 jocs infantils, un arbre, fer de Valls una ciutat que faci goig. Jo aquesta és, ja et dic, potser és perquè la regidoria que tinc i tocat jo més aquests anys, però el que m'havia de fer és que de Valls fos una ciutat que faci goig.
Si vostès són la força més votada, vostè revalidaria el pacte que tenen actualment amb Esquerra Republicana? S'han sentit còmodes amb Esquerra Republicana aquests 4 anys? Sí, vull dir, han sigut 4 anys que hem treballat a gust, cadascú amb les seves competències que tenia, no hi ha hagut cap tipus de problema, hem tingut una bona relació. Però jo quan me parla de pactes en general, m'estava preguntant de pactes sí, en sí, general... Sí, està clar. Això vol dir que arribem al final de l'entrevista. Vale. Bueno, jo aquí li diria que el dia 26 els ballencs i ballenques s'han de triar l'Ajuntament que volen. Com he dit abans... Jo li he posat una hipòtesi sobre la taula, que és que vostès guanyen les eleccions. Sí. Sense majoria absoluta. Exacte. Lògicament, eh? Sí, sí. Llavors, els ballencs i ballenques han de decidir l'Ajuntament que volen. Com he dit, és molt fàcil tirar enrere, nosaltres que volem és avançar. En temes de ciutat, sempre hem sigut, la nostra formació política ha sigut de consensuar, de parlar de les coses, d'estendre la mà. Com he dit abans, ens hem entès amb molts projectes de ciutat i ha de continuar sent així. Jo el que sí que tinc molt clar és que un pacte amb els partits polítics que han donat suport al 155 o que han defensat o han donat suport a que tinguem presos polítics i tinguem gent a l'exili, amb aquesta gent hi pactarem. Això m'està dient que si no és possible el pacte amb Esquerra, tampoc pot ser amb el PSC. No, el pacte, jo he parlat que no hi haurà pactes amb els grups polítics que hagin aprovat. Ho recordo, però això li remarco, sí. que queda clar que vostès no pactaran mai amb el PSC. Sí? Arribem al final de l'entrevista. I ara és una pregunta que nosaltres fem a tothom i fem la mateixa, no? Sí. I que vostè me l'ha de contestar breument. Jo llançaré una frase, que està inacabada, i a partir d'aquí vostè digui'm el que cregui convenient. Dic, si a partir del 27 de maig tinc la responsabilitat de governar, i aquí deixo els punts suspensius. Ho faré molt il·lusionada, al costat de tots els ballencs i les ballenques, amb el gran equip que portem, i ens deixarem la pell per treballar per la ciutat. Gràcies, Dolors Ferrer, per acompanyar-nos en aquestes... Moltes gràcies a vosaltres. Per acompanyar-nos en aquest programa especial, en aquesta recta final que ja hem començat aquestes eleccions del 26 de maig, d'aquest mateix diumenge. Demà tornem amb nous protagonistes. Demà seran ja tots de la ciutat de Tarragona. Fins aleshores.